Des del Port de Sagunt ens arriba ara Antonio Gil. És tot més fan incondicional de l'inoblidable Antonio Machín, que este mes, el 3 d'agost, va ser el seu aniversari, l'aniversari de la seva mort. Ell és aficionat a la música des de sempre. Va debutar als 16 anys amb el grup Ruptons. I en l'actualitat realitza actuacions per tota la comunitat valenciana. Esta nit Antonio Gil serà Antonio Machín. Ens interpreta un xa-xa-xa, Àngel Protector. Señor, quiero darte yo las gracias por el bien que tú me has dado, que después de tantos años y tener un ángel negro que es mi guía.